El primer equip de l'handbol Banyoles reprèn el campionat de Lliga de Primera Estatal aquest dissabte, rebent a les 8 del vespre el Sant Esteve Sesrovires al pavelló de la Draga. El conjunt entrenat per Carles Ramonet espera mantenir en aquest inici de la segona volta el nivell de joc exhibit abans de Nadal, en què va guanyar 3 dels últims 6 partits disputats. Aquesta dinàmica positiva ha atorgat als banyolins un coixí de 6 punts respecte al descens, però l'equip no vol aturar-se i vol seguir sumant per assolir la permanència quan abans millor. Una de les assignatures pendents serà millorar el resultats al pavelló de la Draga, on l'equip només ha guanyat 2 partits en tota la primera volta. La visita del Sant Esteve Sesrovires serà precisament una bona oportunitat, ja que els del Baix Llobregat són un dels 2 equips que encara no saben el que és guanyar com a visitants. Lluny del seu pavelló, acrediten un sol empat i 6 derrotes. A més, els darrers precedents són clarament favorables al Banyoles, que ha derrotat el Sant Esteve Sesrovires en 3 de les últimes 4 visites dels barcelonins al pavelló de la Draga. L'única victòria visitant va ser precisament la temporada passada, en què el Sant Esteve es va imposar per 31-33. En el partit de la primera volta d'aquest curs, triomf per la mínima, 28-27, dels sesrovirencs. Només 3 punts separen els 2 equips a la taula, amb la qual cosa una victòria banyolina acostaria els de Carles Ramonet al seu rival i de retruc a la part mitja de la taula. Roger Milla és el màxim anotador banyolí amb 87 gols, mentre que la principal referència ofensiva del Sant Esteve Sesrovires és Rubén Ridao amb 97.